Aquesta imatge amb palanganes de plàstic i menjar a la vora via és el que vol combatre l'Ajuntament de Llubí, que ha prohibit alimentar moixos a la via pública. Amb aquest objectiu, el consistori ha inclòs noves sancions a l'ordenança de convivència ciutadana. Aquesta ordenança ja contemplava el tema de les caques dels cans, que no l'havien de recollir els amos i tal, i havien deixat un poc penjat el del menjar. Aquí és que molt de veïnats s'han queixat de perquè hi ha gent que dona menjar en els moixos i no és que les doni just el menjar, sinó que deixen una fiambrera o un plàstic, que això embruta les ceres. Per això, a partir d'ara, els que ho facin seran multats. L'ordenança preveu sancions de 300 euros per als que donin menjar a la via pública. Només ho podran fer les persones autoritzades per l'Ajuntament a les colònies que estan controlades. Parece mal que los multe porque encima que están ayudando a la gente. A ver, que había que castrar a los gatos, pero si les dan comida, pobrecitos. Veo que hay mucha comida por la calle, en verdad, por aquí, por el pueblo lo he visto. No els haurien donat menjar perquè al final s'acostumen, se malacostumen i estan per tot. L'ordenança entrarà en vigor els pròxims dies i també tipifica altres sancions per embrutar el carrer i treure el fems fora de l'horari estipulat.